El centre educatiu pot crear-se un miniweb a través del qual els usuaris es podran preinscriure als cursos oferts pel centre. Aquest miniweb és una pàgina web externa, és a dir, no és necessari introduir usuari i contrasenya per poder accedir. Per tal de gestionar el disseny i la disposició dels apartats, ho podreu configurar des de Miniweb a Administrar Miniweb. El primer pas serà seleccionar quina plantilla web fareu servir. Un cop seleccionada, decidireu la disposició dels diferents blocs: dades del preinscrit, dades dels responsables preinscrit, formes de pagament, adjunts requerits i filtres. En cas de no utilitzar-los, podeu seleccionar l'opció Cap. A continuació, configurareu la capçalera web, el logotip, el títol, el subtítol i el text de la capçalera, que serà el text introductori que veuran les famílies. A continuació, definireu el peu de la web. El peu podria servir per posar advertències d'acceptació de dades de la LOPD. A l'apartat Web dels cursos podrem introduir la informació genèrica sobre preinscripcions. Per últim, escollireu les propietats i estils de la web: imatges, mides de les fonts, colors, etc. Un cop configurat tot el miniweb, feu clic a guardar.